Començarem doncs, donant la paraula als dos grups d'alumnes, primer a les noies de l'Institut Moisès Broggi i a continuació a les de l'Institut Narcís Monturiol, i a partir d'aquí tindrem un diàleg primer una mica entre nosaltres, veient també doncs, comentaris de les docents i dels cineastres, i després tindrem 10 minuts també per parlar amb vosaltres. Abans només volíem apuntar, potser els que no ho sabeu ho heu observat en els crèdits, totes les pel·lícules estan realitzades col·lectivament, com deia la Núria, pels alumnes, amb l'acompanyament d'una o més docents, un o més docents, i d'un cineasta que al llarg de tot el curs, regularment i de manera continuada cada setmana, va a les escoles i instituts per acompanyar aquests processos i també el procés de creació del film final. I ara sí, sense més preàmbuls, farem, potser com som tanta gent a l'escenari, faré una presentació potser molt breu, de dreta a esquerra. És la Isa Alonso, mestra de l'escola Rafael Alberti, del barri de Llafià, de Badalona, que juntament amb la Carme Congós de l'escola de Bordils a l'altre extrem, estan aquí una mica en representació de les escoles de primària, tot i que no hem portat alumnes, ens semblava important que també les escoles de primària fossin presents. Pep Garrido, cineasta i guionista, recentment s'ha estrenat La millor opció, d'aquí, pel·lícula de la qual és coguionista juntament amb l'Òscar Pérez, cineasta també col·laborador de Cinema en curs, i que encara esperem que tindreu alguna oportunitat de veure en sala properament, i està preparant el seu primer llargmetratge de ficció juntament amb Xesc Cabot, Sense sostre. Us animem a que entreu a la pàgina web perquè demanen també de l'ajut per poder realitzar la pel·lícula, així que aprofitem per fer la falca. Si podeu entrar al web i donar suport al projecte, doncs serà fantàstic. Tenim de l'Institut Narcís Monturiol l'Ona, la Lucía, la Mariona i l'Àngela, que venen amb la Isabel Rivera, professora de música, també de l'Institut, durant molts anys directora del centre. Al seu costat, la Fanny Figueres, professora de Visual i Plàstica a l'Institut Moisès Broggi, però amb qui de fet vam començar a treballar també el Narcís Monturiol, és a dir, que elles dues de fet també han estat equip de treball al centre, i això és bonic, que hi ha diverses ressonàncies, perquè ara la Fanny Figueres està treballant amb el Pep Garrido al Moisès Broggi, sí que veieu que tot està bastant barrejat. De les estudiants del Broggi tenim a la Palmira, la Laia, la Júlia, la Maria, i al seu costat la Meritxell Colell, cineasta també, que forma part de l'equip de Cinema en curs des de 2007-2008 i actualment està preparant el seu primer llarg, Con el viento, del que esperem també tenir notícies bones aviat. Dir també que són dos cineastes que, en el cas del Pep Garrido, de fet, vam començar a pensar i a imaginar Cinema en curs abans de que Cinema en curs existís, o sigui que està en els orígens de fons de Cinema en curs, i de fet és una persona clau per entendre les metodologies del projecte, especialment en l'àmbit del guió. Doncs hi hem pensat molt i hem reflexionat molt, d'alguna manera recull tot aquest procés de reflexió col·lectiu, igual que la Meritxell Colell, que també col·labora en l'elaboració dels materials pedagògics i especialment dels reculls de visionats dels tallers de documental. La presentació necessàriament havia de ser llarga perquè són molts, però ara sí. A les noies del Broggi, no sé si comences tu, Maria, o com heu previst, la Laia, doncs quan vulgueu. Bueno, hola a tots. Primer de tot, agrair-vos el poder estar aquí, perquè és un plaer. Començar recalcant la idea de que darrere del que heu vist hi ha 33 alumnes que han estat treballant durant tot un any fent i veient molt cinema, i tot això començant sense saber-ne pràcticament res, i tota aquesta, llavors d'aquesta manera podríem dir que vam començar sense saber res i hem acabat sent petits cineastes, i tot això es veu reflexat en el nostre film, perquè a part de ser un retrat d'un museu, és el retrat de la nostra evolució, i no hauria estat igual sense aquest curs que hem viscut i tota aquesta experiència. Volem comentar que en aquest procés de fer la nostra pel·lícula no ha sigut només el fer la pel·lícula, sinó tot el procés
que fer-la comporta. El fer aquesta pel·lícula ens ha ajudat a conèixer persones, a parlar amb persones, a sortir de l'aula i poder compartir vivències i experiències, paraules amb altra gent, tant alumnes d'altres escoles, d'altres instituts, com amb cineastes, com amb professors, amb gent molt diferent, i això ens ha ajudat a créixer com a persones. Per tant, volem destacar que no és només fer la pel·lícula, sinó tot el procés que hi ha al darrere i tota la vivència que ens ajuda a créixer com a persones i a formar-nos millor. Com ha dit la Júlia, a través de conèixer cineastes és com hem acabat aprenent de fer cinema i de poder-lo relacionar amb la nostra vida. Bueno, jo volia parlar una mica del tema de la creació col·lectiva, perquè bueno, una de les coses que més ens ha portat de fer el nostre film és que la manera de treballar ha estat per consens, és a dir, que no votàvem, sinó que bueno, exposàvem els nostres arguments i per prendre decisions. I bueno, al principi va ser complicat, però ens vam acabar sortint. I bueno, això ens ha permès aprendre a escoltar i aprendre a fer-nos escoltar, no? Cosa que sembla molt fàcil, però és difícil. I bé, i així doncs, arribàvem tots junts a noves conclusions i també ens permetia doncs, allunyar-nos de la nostra perspectiva i mirar les coses des del punt de vista dels altres, inclús des del punt de vista de l'espectador. D'altra banda, parlar de la dinàmica de grup, que bueno, clar, érem 33 i bueno, a vegades treballàvem tots junts, tot amb el grup classe, però també hem treballat en petits grups i això és com que ha permès que tothom trobi el seu lloc i com que tothom pugui opinar i donar la seva sobre les decisions, no? I bé, hem participat tots, hem compartit molt, hem intercanviat molts discursos, bueno, hem dialogat molt i això ens ha unit molt com a classe també. Bueno, gràcies a tot aquest procés hem après moltíssimes coses i crec que una de les coses més importants que hem après ha estat aprendre a mirar. Però aprendre a mirar en un sentit més genèric, no només amb la vista, sinó aprendre a mirar amb les orelles, aprendre a mirar amb el tacte, aprendre a mirar amb les sensacions. És una cosa que et canvia. També és aprendre a mirar en un sentit d'aprendre a apreciar la feina dels altres i aprendre a apreciar la feina, o sigui, aprendre a apreciar el cinema i d'aquesta manera poder fer nosaltres el cinema, perquè si no, no hauria estat possible. I bueno, això és un aprenentatge que no és només per un projecte, que, o sigui, no es queda en aquest projecte, sinó que és un aprenentatge que crec que ens acompanyarà tota la vida, parlo per tot el luxe de fer-ho, i a més és com també aquest aprendre a mirar és com és això, que té moltes dimensions. Per exemple, en el procés de documentació era un mirar que buscava absorbir tot el que podíem contemplar. Després, quan era el procés de gravació, ja era una mirada que observava molt més, que estava pendent dels detalls i sobretot una mirada que buscava prendre decisions, que és molt difícil. I finalment en el muntatge era una mirada que estava preparada per establir relacions que expliquessin el que buscàvem i expressessin tot el que hi havia darrere de tot aquest procés. I bueno, això. Aquesta mirada de la que parlava la Laia partia dels visionats que miràvem, tant a classe com després a casa, visionats que feien que nosaltres obtinguéssim les eines per després poder tant analitzar la feina que fèiem nosaltres com analitzar la feina que feia la resta, poder entendre-la i, un cop haver-la entès, poder crear-la i poder fer cada vegada més adquirint més coneixements. Bé, i com ara deia la Júlia, tot això va partir de fer molts visionats de classe, de fragments de pel·lícules, però també des de la plataforma Filmin o a través de festivals com l'Alternativa,
també fer, veure pel·lícules per començar a nodrir-nos ja de tot aquest cinema al que no estàvem acostumats, però que ens va obrir un món molt diferent i que ens va marcar, no? De fet, vam tenir també la gran oportunitat de parlar amb cineastes com Philibert i Guérin, i va ser molt interessant perquè vam parlar de què era el cinema per nosaltres, però també de les nostres pel·lícules, de com l'havien vist ells, de com havíem vist nosaltres les seves, i és aquest intercanvi, no, que bueno, va ser molt enriquidor. Només dic que el cinema que hem descobert és un cinema reflexiu, un cinema que et fa pensar, que és una cosa que valorem molt com a espectadores i com a creadores, i que et contagia i que no pots deixar de veure'n. De fet, bueno, la majoria de nosaltres hem continuat seguint el cinema d'autor de prop gràcies a aquesta oportunitat. Bueno, també hem après una mica a implicar-nos en allò que estem fent i donar el màxim de nosaltres mateixos, que alhora ha provocat un ambient de respecte i de diàleg. A més, jo crec que totes hem coincidit en que ens han donat, tant la Fanny, la nostra professora, com la Meritxell, un ambient molt, molt d'adult, no? Ens han deixat molta llibertat de decisió. Ha sigut com fer un pas cap a la universitat i experimentar, doncs, que tu ets qui decideixes realment. Llavors elles mai ens han donat directrius o ens han donat normes, sinó que ens han donat eines. Sí, a més és això, és com que sempre el diàleg crec que ha estat un punt molt important, o sigui, sense la quantitat de... O sigui, la responsabilitat i la possibilitat d'establir el diàleg que hem tingut durant aquest projecte ha estat impressionant, i això és molt important, però l'altre punt que també és molt important és el punt del respecte, respecte que es mostra tant amb aquest tractament de tu a tu com el respecte a acceptar la feina dels altres i tot això, i també el respecte i l'agrair el poder fer, o sigui, el poder viure aquesta experiència, perquè és una experiència perdurable, és algo que ens servirà per tota la vida, i tot això és gràcies a les eines que ens han donat, a que no ens han dirigit, no ens han dit heu de fer això i ens han limitat, sinó que ens han donat, ens han fet una guia, i bueno, sobretot el paper de la Mary i de la Fanny està molt important amb això, i la possibilitat que ens ha donat Cinema en Curs a dialogar amb cineastes, a anar a projeccions i tot això és com un regal, no?, per nosaltres, no sé. I bueno, no sé si voleu afegir alguna cosa més. Bueno, volíem afegir que vam posar en comú l'altre dia que ara que hem viscut aquest cinema, ara que hem fet aquest primer tast, doncs no podem renunciar a aquesta mirada que nova que hem descobert i que estem doncs, com molt, molt contentes de poder haver gaudit d'aquest cinema, haver tingut l'oportunitat de descobrir-lo i poder-ne seguir gaudint. Potser, noies del Monturiol, continueu vosaltres a partir del que han comentat elles. Bueno, primer de tot, agrair molt poder presentar el curs de nou i al vostre costat, sobretot. I bueno, jo vull dir un parell de coses. I és que agraeixo molt que Cinema en Curs ens hagi donat l'oportunitat de comprendre realment què és el cinema. Jo almenys entenia el cinema com món de Hollywood on mai es podrà accedir perquè és pràcticament impossible. Però et dones compte que tens recursos com és el telèfon, com és la càmera, com no sé, coses que tens molt, molt a prop i et dones compte que amb allò pots fer cinema. I que el cinema no es pot considerar només un cinema tan explícit com és el comercial, sinó que vam conèixer un altre cinema que teníem completament desconegut. I bueno, agraeixo molt això, que ens donéssiu l'oportunitat de comprendre que el mòbil inclús pot fer cinema. Tot això ho vam comprendre gràcies a una sèrie d'activitats que va ser
bueno, els visionats d'uns fragments de pel·lícules. Tots aquests fragments de pel·lícules ens van ajudar a comprendre que, doncs, un altre cop el mateix, que el cinema no és només lo comercial, i ens va fer canviar la manera de mirar el cinema. Vam veure una sèrie de visionats que fa 2 anys ja la recordo, només La mujer sin piano i algun altre, El perro andaluz, però bueno, poc. I bueno, no sé, durant el rodatge ens vam donar compte que no tot seguíem, no sempre seguíem el guió, llavors incorporàvem plans d'altres visionats que vam fer que no estaven per res definits, sí, previstos. I no sé, crec que va ser una experiència molt gratificant per tots els de la classe, la veritat. Jo volia comentar que per nosaltres Cinema en Curs va ser l'exemple més clar de que es pot aprendre i molt fent les classes d'una manera dinàmica, és a dir, el contrari del que el sistema educatiu promou. Llavors, per què Cinema en Curs ens va donar com aquesta oportunitat o hem rebut aquesta sensació? Perquè sí que és veritat que el Pep, que és el cineasta, era ell qui ens ensenyava, i la Isabel, que ha sigut la nostra professora de música durant molts anys, eren ells qui ens ensenyaven, però nosaltres també formàvem part d'això, és a dir, nosaltres també donàvem la nostra opinió, i la nostra opinió era igual d'escoltada, i moltes vegades tant el Pep com la Isabel ens deia: ostres, doncs tens raó, fem-ho des d'aquest punt de vista, que el Pep ha estudiat cinema, però deia, tens tu també raó, o sigui, el teu també és vàlid. Després, a més, creiem que d'aquesta manera com ens van mostrar el cinema, nosaltres ara a dia d'avui se'ns ha quedat molt més al cinema, és a dir, quan veiem una pel·lícula, no, o sigui, clar que et pot fer riure, però ens hi fixem molt més en com, no sé, els colors que utilitzen o les coses més mínimes, els detalls que hi ha abans, que quan nosaltres vam fer la pel·lícula ens vam donar compte que era molt important, com en recordar-te si l'actriu portava aquesta pulsera o no en el braç dret o no. Després, a més, una altra cosa que ens va sobtar molt va ser que, clar, érem 20 persones que formàvem part d'aquell grup classe i no tots teníem la mateixa motivació per al cinema. Llavors, vulguis o no, sempre hi havia algú que posava més de la seva part i algú altre, pues, que li interessava menys. Però, clar, quan nosaltres, el Pep i la Isabel, ens ensenyaven els visionats i ens deien: ei, per la setmana que ve porteu un traveling o un minut Lumière, i veies que el que havies fet estava bé i que funcionava, és quan tu deies, hòstia, doncs la meva feina està valorada. I llavors és quan tots, per molt poc que t'interessés el millor el cinema, deies, uau, la meva feina es veu recompensada i té algun valor. I llavors, pues, jo crec que és el que va fer que tots, tant el que ens interessava com el que no ens interessava el cinema, que la pel·lícula es pogués fer i sortís bé. Bueno, jo del que parlaré és una mica del nostre grup, del nostre equip, com s'ha estat parlant tot el dia. I, bueno, com ja han dit, sobretot, és un equip format per nosaltres, que som, bueno, nosaltres quatre som només una part dels 20 que érem, el Pep i la Isabel. Al tractar-se d'un projecte de tot el curs, tu quan comences al principi no només no saps res de, bueno, res de cinema, no tens un coneixement o no saps per on moure't, sinó que a més no és un grup, no és un equip on tu t'has trobat, on tu saps què t'agrada més, doncs no sé, t'agrada més el que és el treball de guió, t'agrada més el que és estar, bueno, que no has trobat encara el teu espai. Llavors, el fet de que sigui un projecte de tot l'any fa que et puguis anar trobant. Et vas trobant al principi, quan comences a fer, bueno, nosaltres vam fer uns minuts Lumière al principi, quan tu agafes, jo què sé, una càmera i graves a la teva germana al sofà, o més endavant quan tu estàs fent la pel·lícula i final, o sigui, quan rodes la pel·lícula, perdó, i quan al final la muntes. Llavors, al final trobes tu el teu espai i vas creant com el teu equip. I això és una cosa, pues, molt maca, en el sentit de que són moltes persones que, bueno, nens de 16 anys que aparentment no poden tenir res a veure, però han trobat en fer una pel·lícula, fer cinema durant 3 hores a la setmana i tot el que porta darrere, un grup, un equip. També del tractar-se d'un equip molt diferent, la manera de veure les coses a l'hora de fer la pel·lícula també era molt diferent. Cada detall es convertia en un drama, o sigui, el nom de la protagonista vam estar 3 dies per decidir com es deia la protagonista.
i per decidir qui era la protagonista ja, bueno, i és això que vas trobant com te n'adones de com d'important és potser el color de la jaqueta que portarà la teva protagonista, com d'important serà. Tots els detalls han de ser discutits i, com han dit ella, sobretot en consens. I això també és molt positiu, i no de cara només a la pel·lícula, sinó se't queda el que és aprendre a treballar en equip i aprendre a treballar de veritat. Ja que, com ha dit la Mariona també, no ens han ensenyat a treballar... O sigui, la visió aquesta de treballar en equip, com l'hem fet a Cinema en Curs, no hem tingut l'oportunitat mai de fer-la així. També... que tots ens involucrem fa que ningú és el propietari de res i ningú és l'autor de res. Òbviament, jo segurament hauré dirigit alguns dels plans de la nostra pel·lícula, però aquest no és el meu pla. Aquest és el pla que jo he dirigit, ella ha fet el so, ella ha estat l'escript, a part de ser la protagonista, i jo què sé, una altra persona va donar una idea. I la pel·lícula és de tots, els plans són de tots, i... Bueno, per mi això és molt positiu. També els rols rotatius, tothom ha fet de... Bueno, com he parlat abans, per trobar el teu espai, tothom ha fet de càmera, tothom ha fet de director, tothom ha donat una idea, fins i tot la més mínima. Òbviament, a la gent que li ha interessat més ha donat moltes més idees, però segur que el que menys interès tenia, alguna idea, està aquí reflexada. I... Bueno, ara parlaré de la nostra professora i del nostre cineasta. El fet d'ajuntar algú que ve fora del món de l'ensenyament i algú que s'hi dedica a això, com és la Isabel, que porta tota la vida, i el fet de que són dues persones que són com volcans, o sigui... Doncs, pues, no sé, et transmeten això. També que és això, és un aprenentatge totalment diferent. No tens a un professor o a una professora que, òbviament, són persones molt vàlides, amb uns coneixements... que bueno, és la seva funció, transmetre'ls, sinó que tens un cineasta, algú que ve fora d'això, llavors el teu regal, la teva recompensa no és una nota, és que tu portis un pla, un minut que has gravat i que ella et digui uau, o mira això, no sé què, no és, vale, has tret un 9 o has tret un 10, és un mira, està molt bé, has mirat això, llavors és això, és un altre tipus de recompensa i és un altre tipus de mètode. I també fa que surtis una mica de l'entorn de l'escola. No estàs amb un professor ensenyant-te, sinó estàs dins de l'escola, però és una dinàmica totalment diferent. I sobretot això de parlar de, quan ho hem comentat, que ens feien preguntes. Si estàvem allà, et diu, i aquí no sé què, i feies una cosa i et seguia preguntant, però no seria millor així? Llavors, tu no tens potser la visió d'un cineasta, però ell és el que ho complementa. I ja està. Bueno, després de tenir tota aquesta experiència en el nostre curt, vam poder gaudir-lo de poder compartir-lo amb altres centres. No? Això va ser bastant satisfactori, no?, pel fet de que veies com altres centres pues, també havien currat tant com ho havien fet, també estaven tan il·lusionats de presentar el seu curt, o nens de sisè de primària, que els veies tan il·lusionats de ostres, mira el que he fet, no? I va ser bastant, no sé, bastant al·lucinant, la veritat. I una de les, bueno, com ja ha dit la Mariona, no? Va ser com, jo crec que el Cinema en Curs ha sigut com el boom de la nostra vida educativa, ja que va ser com molt més dinàmic, una activitat molt dinàmica, molt on podies donar tu la teva opinió, que ja sabies que ningú et diria res, no? Ja que era acceptat. I això també, doncs, per exemple, me'n recordo que quan estàvem, fa dos anys, quan estàvem fent el curt, vaig anar a un viatge a Alemanya i era una cosa inevitable, no? D'allò que estava el tren anant d'un lloc a un altre i em fotia a fer un traveling, tal qual. I era com un, vale, una, per què estàs fent això? Però, que a mi m'encantava, no? I també jo que sé, estava amb ma germana, espera't que faig un primer plat, faig aquí no sé què, i no sé, va ser una cosa que jo crec que, vulguis o no, et quedarà. És a dir, quan, ja ho ha dit també la Mariona, que quan veus una pel·li, abans et fixaves surt el Leonardo DiCaprio, que bé, no sé què, i ara et fixes en moltes altres coses, no? Com tot el treball que hi ha darrere, els colors que té la pel·li, el so, el no sé què.
I a part d'això també ens ha a uns quants, no, ens ha obert moltes portes cap al futur, no? Ja que ens hem pensat de que potser estaria bé dedicar-nos al cinema o a la interpretació o a moltes coses relacionades amb el que vam fer, no? I bueno, com ja ha dit el Jonas Trueba, aquest dissabte aquest dissabte projectem una doble projecció del grup d'Ujà, que som uns joves programadors que ens reunim cada divendres, a ser possible, i cada mes projectem una pel·lícula de cinema d'autor, és a dir, no comercial i tot això. I aquest divendres projectem Antoine Colette de François Truffaut, ho sento si hi ha, bueno, la gent que sàpiga francès aquí, perquè el meu pèssim accent en francès. I després La Reconquista, amb el Jonas Trueba, que podem gaudir d'un diàleg sobre tot el treball que ha tingut la seva pel·lícula. I bueno, és al carrer Calàbria, 66, a les 6 de la tarda, i us esperem a tots. Moltes gràcies. A banda de la falca publicitària també, que ja en portem dues. A banda d'això, bueno, s'han dit moltes coses, no? Podríem estirar molts fils a partir de tot el que han anat comentant, potser per recuperar algunes qüestions. Bueno, moltes d'elles han parlat d'aquest paper dels docents, dels cineastes, no? Fins i tot dient, no, que no donen directrius o normes, sinó que donen eines, obren possibilitats, sortien també les qüestions de les preguntes, de prendre decisions, i potser un dels temes amb els que podríem començar parlant, tant docents com cineastes, seria aquesta idea de l'acompanyament, no? De com es dona aquest acompanyament, de què suposa per vosaltres, no? Perquè elles parlaven molt de què suposava per elles sentir-se valorades, sentir-se escoltades, ser tractades com adultes, però potser des del lloc dels docents i dels cineastes, què suposa per vosaltres aquest acompanyament o què us planteja, quines qüestions? A veure, l'experiència, la Fanny dirà després, però l'experiència d'estar aquí, que siguin les alumnes, en aquest cas les que parlin de lo que parlen, del que els hi ha quedat, amb elles ja fa quasi 2 anys que van tenir l'experiència i vosaltres 1 any, te col·loquen una posició molt maca. Còmoda? Sí, també, molt maca, per tornar a dir el que elles ja han dit. O sigui, és que nosaltres avui molt no podrem dir més que dir-ho d'una altra manera o matitzar-ho. És a dir, com a docent, i tots els que som docents ho sabem, qualsevol grup, qualsevol curs és un inici, és un no inici. Però en el cas de cinema en curs, d'agafar un grup de 33 o de 20, jo he tingut més sort per la quantitat de gent, no, més sort no, i fer un procés d'un any acompanyant el grup i interaccionant amb un cineasta, clar, això comença de zeros, comença de zero no des de los saberes i des de l'experiència, perquè això ho portem, però s'ha de construir, s'ha d'acompanyar el procés, i com a docent jo el primer que voldria dir és que partint d'aquests sabers i d'aquesta experiència i de, per dir-ho d'alguna manera, la triangulació, que significa un element extern, expert, però que se col·loca al lado mío i d'elles, de les dues, no solo d'elles, i mío també, que no sóc un expert en cinema. I aquesta triangulació per posar en marxa un procés creatiu, que és creatiu perquè crea des del primer moment, amb el mòbil, amb els travelings d'Alemanya, però això no ho heu vist, ho tenim nosaltres, és molt important, però que acaba en un producte final, jo només puc dir que com a docent és una experiència educativa de relació, del que deia l'Eulàlia, o sigui, del plural creatiu, es pot dir de moltes maneres, i impressionant. Bé,
Bueno, és que és una qüestió que ens hem plantejat moltes vegades, no? Què vol dir acompanyar un procés creatiu i com s'acompanya, no? I de fet, l'equip de treball hi hem estat com donant moltes voltes i implica moltes coses. Jo crec que la primera és acompanyar, vol dir fer preguntes, no? És a dir, bueno, clar, és un procés creatiu ja és algo desconegut per tots, no? Tot creador quan s'enfronta a un procés, no? No sap què vindrà per davant. I també ens hem plantejat moltes vegades que pels alumnes que no n'han experimentat mai cap, encara és, no? Més desconegut, no? És el res. Llavors, el primer de tot és generar aquest marc de confiança, no? Donar-los confiança i nosaltres confiar en ells. Les capacitats hi són, no hi ha res que no valgui, llavors és simplement crear com aquest espai i l'altre és donar les eines, no? Llavors com es donen les eines? Hi ha els visionats, que són una font inesgotable, se n'ha parlat molt avui, no? Del que són els referents per nosaltres com a cineastes i, no? Per ells com a cineastes també, i l'altra part és obrir horitzons, no? Igual que els visionats ens obren horitzons, nosaltres també hem de tenir aquest paper, no? Com obres horitzons? Fent-nos preguntes. Llavors, jo vaig començar cinema en curs amb 23 anys, no? Llavors fa molts anys i he crescut amb això, llavors es fa difícil, però sí que sento que aquest compartir el cinema, transmetre, fer preguntes, no? Obrir horitzons, entrar en diàleg i que aprenguem tots junts del que és descobrir el cinema, no? Perquè al final el cinema en curs el que fa és posar al centre la descoberta de l'entorn, del cinema, d'un mateix, dels altres. A mi com a cineasta m'ha fet redescobrir el cinema, créixer, bueno, créixer constantment, no? Llavors crec que aquesta és una de les forces del projecte, que estem creixent tots junts, no? Cadascú des del seu lloc, des de la seva experiència, però crec que parteix molt d'aquí, no? Jo per afegir un o seguir per aquí, hi ha un element aquí que plana sempre amb cinema en curs, que és la qüestió de la confiança, no? Diguem que aquí tothom, els docents, els cineastes, els alumnes, quan fem cinema en curs, ara no tant perquè ja n'hem parlat bastantes vegades, no? Però diguem, en aquesta primera vegada que és cada any, tothom està fora de la seva zona de confort. I sents l'amenaça, el risc, el dubte, la incertesa, la crisi contínuament en allà, no? I aleshores, tots hem de confiar en tots, hem de confiar que farem d'allò un espai segur, un espai ric i que diguem, serem generosos els uns amb els altres, no? I això d'alguna manera sempre hi és i després no ho diem tan sovint com caldria, no? Però sense aquesta confiança seria molt difícil, no? I per tant estem permanentment exposats i fins i tot sentint-nos tots plegats molt vulnerables però molt acompanyats, no? I hi ha una altra cosa que s'ha dit diverses vegades, s'ha anat dient al llarg del dia, bueno, jo, deixeu-me fer un parèntesi, jo crec que tots, no? Però jo personalment em sento avui, dies com avui, molt agraït, molt orgullós de formar part d'aquest projecte. També molt aclaparat, no? De sobte de sentir com tantes persones parlen del mateix de maneres tan diferents i des de veritats tan personals i tan profundes. No crec que avui també hi ha molta confiança aquí, no? I que això diu molt també del projecte, no? A mi una de les moltes descobertes que es donen sempre amb cinema en curs amb alumnes i docents, que n'hi ha moltíssimes i de tota mena, descobertes en tots els fronts, descobertes molt íntimes, molt profundes, dins descobertes de l'entorn, descobertes dels altres, transformacions que després són transformacions permanents en la pròpia vida, ponts entre el que passa a la classe i el que passarà a la pel·li, però també el que passa a casa teva i el que passa amb els amics i avui. Hi ha transformacions de tota mena. D'aquestes descobertes, potser una de les que té, de les que m'està fent rumiar més avui, no? És descobrir algo que potser molts alumnes, fins que no fan cinema en curs, només tenen un estadi d'intuïció, que és que l'art i singularment el cinema pot tenir molt a veure amb tu en un estadi molt profund, no? Generar com una mena d'intimitat amb el cinema, saber que a través del cinema
no només que també puc amb el meu mòbil fer cinema, amb els meus ulls simplement mirant puc fer cinema, amb la meva càmera puc fer cinema, diguem aquesta intimitat de la pràctica, sinó també que el cinema em serveix per redescobrir el meu barri, per aprendre coses sobre les meves emocions, sobre les emocions de la gent que m'estimo, sobre els meus interessos, no? Aquesta intimitat amb l'art com algo que de sobte jo em puc apropiar i pot passar a formar part de mi, i aquesta intimitat també amb els cineastes que passen a ser una cosa tan forta com no només coneixements, no només coses conegudes, no només purs aprenentatges sobre estètica o sobre art, no? Sinó passen a ser contemporanis, siguin de l'època que siguin, passen a ser veïns o no passen a ser companys de viatge, no? A tots aquests cineastes, i ens acompanyen i ens ajuden i ens resolen dubtes i ens plantegen preguntes i deixem que ens plantegin preguntes i es produeixen diàlegs estranys i asimètrics, no? Però és molt més que perdre la por, és entendre que això ho té tot a veure amb tu, no? I a mi això, quan la sento parlar, em fa sentir molt orgullós, que li dona molt sentit a tot el que hem estat fent aquests anys. I una última cosa, que jo crec que la desenvoluparem després, que és molt important, també estem... una de les coses que ara recordava dels primers anys de Cinema en Curs, de tot, les primeres coses que ens vam adonar, que també era només intuïda, però ens en vam adonar molt fortament els primers anys i que s'ha mantingut fins avui, és la qüestió de posar l'emoció, i això ho deia l'Ali, no? Posar l'emoció en el centre de tots els processos. En el centre de la ficció, en el centre de les relacions i dels diàlegs, en el centre de la mirada, i fer que sigui al voltant de l'emoció que pivoti tot. Això no era tan evident al principi i segueix sense ser-ho. I jo crec que és un element també molt important en això. I bueno, m'estic allargant molt. Només això, podem seguir. Potser podem aprofitar aquest impuls per parlar una mica més dels visionats, que no, ha estat bonic perquè evidentment és, no, una qüestió que anem parlant des de l'inici, no? Des de l'obertura d'aquests passatges secrets i en paraules, no? Com impregnació, ara també contagi, no? Com valor, com proximitat, com intimitat. No sé si els altres cineastes, docents, no? Podeu parlar d'aquesta descoberta dels visionats tant per part vostra, no? Els docents, com Meritxell, en relació a com està compartint, no? La creació des d'aquí. Bueno, jo m'afegeixo primer com el Pep, no? Que em sento una mica aclaparada per tota la jornada, per els alumnes, no? Que ja està tot dit. No? I per tant et fa sentir com amb moltes ganes de continuar treballant en aquesta línia. Respecte als visionats que comentaves, Núria, penso que aquest tipus de cinema no arriba als alumnes d'aquestes edats si ningú en algun moment s'ha sentit atret per fer d'aquests visionats una font d'aprenentatge a l'aula. És a dir, elles mateixes en algun moment l'any passat deien: uau, jo aquest cinema on estava? Jo no l'havia vist mai. Com és que no hi és mai aquest cinema? Jo no l'havia descobert fins ara. Llavors això, a les profes ens carrega piles i ens dona energia per treballar amb 33 i amb 60 o amb el que calgui, carrega piles. Penso que ho fan els visionats, no? I tot aquest món dels referents. Aquest any amb el Pep doncs hem estat 45 minuts comentant un visionat de 3 minuts amb el grup i no podíem tallar aquest comentari perquè era super enriquidor, super intens, i els dones una altra manera de veure, no? Ells i el docent igualment, o sigui, s'atura el temps de les aules, aquest ritme que portem frenètic del hora rere hora, classe rere classe, perquè treballem amb franges horàries més llargues, i tenim temps de badar, de gaudir, de contemplar, de parlar del cineasta, de l'argument, de què ens hem fixat amb la llum, amb els plans, amb l'enquadrament. I a partir d'aquí canvia la mirada de tots, la del docent també, no? Vull dir, jo porto 5 anys participant al projecte i de que està pujant els esglaons de la Torre de la Victòria de dos en dos, perquè crec que estic a punt d'arribar a dalt. Perquè cada dia dic: uau, això és brutal, això és brutal. O sigui, és com una motivació extra, perquè aporta molt, no? Dins a la meva manera de fer les classes i a l'entorn educatiu. Transforma coses. A mi m'ha transformat la meva manera de fer les classes pedagògicament, per la manera de treballar amb elles, per aquesta proximitat, per donar-los el protagonisme i la paraula, perquè a vegades pensem que els alumnes això no ho entendran. Pensem: sí, home, ara els hi passarem un fragment de Perloff i em diran què és això. Però no, tens la sorpresa de que pots passar fragments de Perloff, de Guérin, d'Ackermann, i fins i tot la Palmira ens deia l'altre dia
diu, segueixo veient Ackerman perquè per mi té un tempo especial. No? Clar, quan passen aquestes coses, aquell instant que deia la Lali, és aquell instant que dius, uau, això, això són 33 alumnes cada any i cap problema, tot és molt fàcil. Llavors, els visionats ens donen el tempo, aquesta manera de gaudir sense presses. I també ens culturitzen, no? Perquè la funció de l'escola és que també hem de donar coneixement i, per tant, no és un cinema d'entreteniment, estem donant coneixement. I llavors no puc afegir res més. No? Tenim coneixement, tot el treball en equip que s'ha comentat. Penso que la sensibilitat és educable i els fragments ens ajuden a educar la sensibilitat. Quan elles, no, es fixen en qualsevol cosa, que estem en un rodatge i diuen, has vist aquell ocellet que passava? Això és educar la sensibilitat, no? Tot el dia busquem ocellets. És possible dins de l'entorn escolar. S'han de canviar organitzacions, s'han de canviar el tempo. També hem de pensar que això ho fem dins de les matèries que diu el currículum. I es pot fer, no? Perquè ja s'ha demostrat al matí que la matèria de visual i plàstica, o la matèria de cultura audiovisual, o la matèria de català, la podem interrelacionar. És a dir, a partir del cinema podem parlar de pintura, de llum, podem fer una perspectiva axonomètrica d'una escenografia, podem treballar moltes coses a partir de qualsevol disciplina. Per tant, jo crec que la barrera educativa que tenim posada avui és aquesta separació entre matèries, a secundària, bàsicament. Quan siguem capaços de saltar-la, doncs jo he fet cinema des de visual i plàstic, ara la faig des de cultura audiovisual, però la faria des de volum o la faria des de tutoria. I us puc assegurar que he comprovat les competències bàsiques del batxillerat, dels currículums. Hi ha moltes matèries que estem fent amb altres hores que ja les fem a cinema, que no caldria que es fessin. I per tant, té un valor increïble. Va, continuo. Bé, a veure, jo estic de mestra en una escola de primària. Llavors, a l'escola tenim molt clar, a veure, que hem de tenir, com que avui hem parlat molt de referents, no? Molts referents. Llavors, amb el tema del cinema, ho relacionem molt també amb el tema de, la, de les lectures. No? Igual que de la mateixa manera a l'escola pensem que hem de llegir bones lectures, bons poetes, hem de tenir bons llibres, llibres que expliquin bones històries, no històries que ja sabem, bueno, que corren molts llibres, no? Que, no, que no ens diuen res. Llavors, hem treballat molt en aquest sentit a l'escola. Doncs, amb el cinema pensem que ha de ser el mateix. A l'escola també hem de tenir bons referents de cinema. I el que ja heu dit tots vosaltres, no? Obrir i ensenyar als nens que hi ha una altra classe de cinema. Clar, nosaltres, els visionats que fem d'extrets de cinema en curs, ja els comencem a passar a vegades a nens de 3, 4, 5, 6 anys, no? Petits fragments adequats, i clar, i els mestres se n'adonen de la potencialitat que tenen. A part de que ens serveix veure cinema per després poder fer bon cinema nosaltres, també és el fet de, a nivell d'escola, a nivell metodològic, el recurs que tenim, no? Per fer conversa, per fer-nos preguntes. Pensem que quan treballem, nosaltres sí tenim la sort a l'escola de treballar de manera interdisciplinar, treballem per projectes, llavors no tenim compartides, ni fem assignatures, ni fem àrees, i clar, i el cinema el tenim allà mig, el tenim allà dintre, no? Sempre. Clar, llavors, la manera de treballar, com treballem a cinema en curs, nosaltres també treballem a l'escola així, no? Arribem a consens, ens fem preguntes, quan, però no només amb cinema, amb tot, no? Qualsevol projecte que la base és fer-nos preguntes, no? Arribar aquí. I llavors que en el centre sempre hi ha els alumnes, ells són els protagonistes de tot, no? Llavors, bueno, per això potser fa molts anys que estem a cinema en curs i esperem estar-hi molts anys més, no? Perquè en aquest sentit també ens ha fet descobrir, no? Tots hem crescut amb ells, tant a nivell d'escola com també a nivell personal, no? Tot el que ja heu anat explicant una mica, no? Aquest gaudir, aquest obrir-nos els ulls, aquest tenir una altra mirada, i que avui també t'acaba de refermar quan has escoltat al matí, quan us hem escoltat els que heu parlat a tots al matí, i a la Lali també ens ha agradat moltíssim, no? Llavors tots sortirem d'aquí avui, doncs, bé, contents i animats de formar part d'aquest gran projecte que és Cinema en Curs. Bueno, no sé si és cosa meva, però tothom estava parlant d'aquest sentiment aclaparador i crec que després d'estar rumiant una estona, crec que aquest sentiment aclaparador és
precisament per tota la passió que es mostra aquí. Vull dir, estàvem parlant de, o sigui, la Fanny, per exemple, ha dit que els alumnes us motiveu a vosaltres, però és com un intercanvi equitatiu, perquè la implicació que mostra qualsevol persona implicada en aquest, o sigui, en aquest projecte és impressionant, l'esforç i tot això, i és com aquesta passió que només fa que generar més passió, i és com, oh, crec, no sé si és cosa meva, però... Ja està, necessitava... No, no, res, jo crec que ja, jo ja no podré, després de la intervenció d'ella, jo ja crec que no puc dir res més. No, no, nosaltres, venim a lo dels visionats que estàvem parlant, nosaltres agafarem una mica el que tu has dit, bueno, jo agafaré una mica el que tu has dit, la part romàntica. Per nosaltres som una escola de primària també, amb un entorn especial, i els visionats per nosaltres és el que s'ha dit aquest matí, la llavor de tot el projecte. D'allà sortiran totes les arrels que el mal tindran, perquè el primer visionat, la potència del primer visionat que es fa a l'escola és impressionant. Tu l'has, com va dir, com diu el Francesco aquest matí també, diu, tu primer l'has de presentar amb una passió de que ells pensin que allò que veuran serà fantàstic. I això ho has de preparar primer. Igual la imatge aquesta ha estat preciosa i és com una metàfora d'allò. I després de fer això, li mostres aquest visionat al primer, que l'has d'escollir molt bé perquè sigui molt potent i perquè es quedin allà, i penses, funcionarà, no funcionarà, perquè d'allò depèn una mica que els continuïn, que s'enganxin, perquè tot això, veuen, com diu, heu dit tots, parteixes de zero, no sap com anirà, com ho rebrà. Tu també parteixes de zero cada vegada que et poses, perquè tot és nou, cada dia és nou. I llavors, la gran majoria de vegades, doncs, acaba i es queda amb aquell visionat d'un cinema que no havíem vist mai, es queden la majoria de vegades aclaparats i fan uns comentaris preciosos, també perquè aquest estret canvi és meravellós, també s'ha de dir, no és que tu l'hagis posat meravellós, és que és meravellós el que veus. I llavors jo crec que el visionat és tot amb cinema en curs, és el referent, tu no saps fer cinema, t'has de recolzar en el visionat per fer cinema, en el referent, en els cineastes, i el primer visionat que penses que potser no funcionarà i va bé, el segon va millor, i és algo que ja és algo que el demanen, és algo que està allà cada dia i que ells, bueno, els encanta, vaja, visionar és per ells de, entre rodar i visionar, per ells és fantàstic, és el millor. Tu ja el que li expliquis, ells s'hi sobra, ja tenen els referents i anem a rodar, tu ets només la guia que els acompanyaràs. I bueno, no sé. Sí, en aquest sentit, els visionats estan allà, nosaltres creem com aquest ambient d'entusiasme, no? Perquè evidentment els fragments que passem, no? També tenen molt a veure amb el vincle que un té com a cineasta, jo ara parlo des de la meva visió, amb allò que mostra, no? Vull dir que el cinema que ens commou, ens conforma, i llavors poder transmetre, no? com un cinema pot crear univers propi, crec que és una de les nostres qüestions, no? Pilars. Però després l'altra és deixar l'espai, deixar el temps, que a vegades ens costa deixar aquest temps per la descoberta, no? I perquè ells puguin aproximar-se a aquests fragments des d'un lloc sensible, no? Des d'un lloc viu, viure el cinema com algo molt actiu, espectadors actius que es posen en qüestió com ha estat fet, no? Que es posen en qüestió el procés de creació que hi ha darrere, les tries que hi ha darrere, no? Llavors, clar, això a un el connecta directament amb el que és essencial, no? Sempre tornar com a l'essència del cinema. I d'altra banda, també comentar aquests fragments dels que sempre parlem, no? Estan classificats en categories. No és com... I són categories que no són reduccionistes, no és anem a crear una gramàtica del cinema, no? Sinó són categories que el que fan és posar qüestions, no? Per posar un exemple, perquè és com tot una mica abstracte, no? Per exemple, hi ha una categoria que es diu l'interval entre la càmera i el personatge.
clar, només el títol, no? Moltes vegades quan el presentem és com... No? Llavors, entre tots ens preguntem què voldrà dir l'interval entre la càmera i el personatge, no? O fils elàstics, no? I comencem a fer hipòtesis sobre el que voldrà dir, després posem el fragment i llavors allà comencen a sorgir, no? Qüestions que posen al centre les tries que ha fet el cineasta. I també l'altra cosa que és molt interessant és que dins d'una mateixa categoria hi ha moltes aproximacions molt diferents, no? Ara perseguim la mateixa categoria, doncs, des de un Tarkovsky, Rossellini, Truffaut, Lisandro Alonso, Olmi, o sigui, són cineastes d'universos completament diferents, però que posen en joc, o que en aquestes categories ens centrem com en un posar en joc una determinada, no, aproximació. I això és com especialment ric, no? Perquè no és, o sigui, obre horitzons. Obre, no? I fa que et puguis seguir plantejant mil maneres altres de fer, no? I llavors aquest diàleg, no, entre el fer i el veure és... I pensar que després en els rodatges o quan estàs planificant, quan veus nens, no, que tenen tan clars, que recorden molt bé, no, un fragment, un visionat, i que no els atreure, ells volen allò. I ho tenen molt clar i el miren o te demanen per tornar-lo a mirar, no? Perquè tenen molt clar. I després, enganxant una mica amb el que deia dels visionats que he dit abans, de que miraven els nens petits, fa dos dies una mestra de primer me deia, diu, és que quan parlen de cineastes, clar, ells fan un visionat i també tenen el seu espai de cinema on te posen, doncs bé, una captura, a vegades poden posar una foto del cineasta o simplement la captura amb el títol. Clar, hi ha nens que dius que hi ha una mestra nova que diu, és que sembla que siguin de la família aquests cineastes, ja els coneixen, no? Perquè, o algun perquè ja l'han vist l'any anterior i arriba una mestra nova i ells ja els hi expliquen i clar, la mestra al·lucina perquè ella no havia sentit ni a parlar, no? Clar, i veu... Llavors tenim una mica aquesta cultura, no? Aquest mirar, que clar, aquests nens haurem de mirar quins fragments mirem quan siguin grans, no? Perquè si mirem molts ara... Sí. I els visionats queden tan integrats en tot el procés que quan comences a crear el guió, que ara més o menys estem tots amb la frase de creació del guió, els mateixos, quan ja van pensant en els seus personatges, en com quedarà, com farem la pel·lícula, ells van pensant directament ja amb els cineastes, amb els visionats. O sigui, ells ja tenen, tu estàs pensant en un personatge, en l'emoció aquella, i ells mateixos, sense a vegades tu dir res, com que ho tenen tot, ja ho tenen tan integrat, ells van a buscar els seus visionats i ja els tens, o sigui, els tens com a punts de referència. En Mare Magnum primer del guió, que hi ha moltes coses, una de les... dels apartats, tots els visionats que et venen al cap en aquell moment, que els venen amb ells als caps, els cineastes, que a més has de recordar a vegades el nom, perquè llavors els petits encara no se'n recorden, però saben perfectament, o sigui, et poden descriure aquest pla perfectament, aquest estret perfectament. Estic pensant també, per l'altra part, no? Tots aquests visionats, no? Clar, mentrestant... s'està donant paral·lelament o de manera integrada tot un diàleg molt ric, molt intens, amb molts altibaixos, que té l'emoció en el centre i que està intentant trobar punts de trobada entre les 20 persones que formen un grup, no? Diguem que, clar, com que realment és tan important per tots i totes tot allò que està passant i allò que ens disposem a fer, contra més important és i més interpel·lats ens sentim, més difícil és prendre decisions. I això també està passant. Llavors, això afecta a tot. Afecta, evidentment, en el meu cas diuen no, és que ell és un expert en cinema. Jo no soc cap expert en cinema, bueno, soc una mica més que ell, sí, però vull dir que jo tinc molts dubtes sempre i amb tots els processos creatius. En el cas del silenci, la Isabel no cal dir-ho, ells no cal dir-ho. Vull dir, si fem preguntes... tot sovint fem preguntes, sempre fem preguntes sense saber la resposta. En realitat fem preguntes perquè és un mètode creatiu sempre, no? I diem, clar, és tot tan important que és cada cop més difícil prendre decisions. Llavors desenvolupes una mena, l'any del silenci en particular, va ser paradigmàtic, diguem, va ser un any ple de crisis.
però ple de crisis ple també de gratificacions enormes, no? Les dues coses, no? Però tot sovint sortíem tots de classe, ella, tots els alumnes, la Isabel, jo, sortíem fets una autèntica merda de dir, mare de Déu santíssima, com sortirem d'aquí? I el rodatge que s'aprovava, vull dir que no va ser fàcil, però alhora, amb aquesta confiança, no? Ens vam, i després, clar, la Isabel i jo fora de classe, ostres, i quines preguntes ens podem fer i quins visionats ens podem fer que ens ajudin a fer créixer això que està passant i diguem, aquests moments d'incertesa que estem vivint, no? Clar, vaja, no sé, si voleu afegir, però jo recordo com un any particularment significatiu d'això, perquè després, això per exemple és una de les coses que jo he après des d'aleshores, bueno, encara no l'he après del tot, però és una de les coses que he après, no? De dir, sempre hi ha moltes crisis. De fet, si no hi ha crisis, és que hi ha alguna cosa que no està anant bé, val? Normalment desenvolupes un sisè sentit per dir quina crisi val la pena entretindre't dues classes i amb quina, per exemple, amb el nom de la protagonista, podríem intentar resoldre-la en mitja hora perquè tampoc no és tan significatiu. Aquest any aquest sisè sentit no el vam desenvolupar gaire bé, amb la qual cosa tot es va convertir en discussions eternes i fins i tot a l'hora de fer un pla, fins i tot a l'hora, en tots els moments. I això amb els anys ho recordem molt i va ser... I és una cosa que al final va acabar... Està a la pel·li d'alguna forma. Està a la pel·li. Això acaba donant-li densitat a la pel·li. No? I és, bueno. No, només una cosa, perquè... Jo crec que està molt bé, com es diu, introduir el negatiu, perquè no us penseu que tot, o sigui, evidentment, coses negatives en el sentit de contrastades o dispares n'hi ha, no? El que passa és que, és el que diem sempre de l'arriscar-se, que ja ho ha dit el Pep, o sigui, sempre te la jugues, sempre, perquè si no te la jugues, igual que si no hi ha conflictes, és possible que te surti una cosa pues, que està bé, perquè és difícil que... amb cinema en curs i amb tot l'acompanyament, que no sé si després parlarem de la formació i de l'acompanyament de, diguem-ne, que ens fan a les docents o als docents, i més si no som experts en cinema, no només amb els cineastes, sinó en jornades de formació, en materials, en tot això, doncs amb tot això anem, diguem-ne, tot això ho anem revertint a l'aula. Però, torno a arriscar-se, quan tu tens un grup que és molt, molt fort, com era el vostre, amb diferències importants i amb capacitat d'expressar-les per una part del grup i amb la dificultat dels que callen i no troben el lloc encara, però la Mariona ho deia, o sigui, en aquest grup tothom va a trobar el lloc i jo estic per veure encara, perdona que us ho digui, doncs segurament el de la protagonista necessitava aquest temps, perquè hem arribat al final i hem fet una pel·lícula que nosaltres n'estem contents, perquè segurament aquest grup humà havia de... O sigui, clar, aquí te pots equivocar, eh? T'arrisques, parles molt amb el cineasta, parles molt amb alumnes, amb tots, en part, eh? I vas trobant les coses que... Perquè això passa, és a dir, jo no sé si a primària... però crec que tampoc, no? A primària tot és pla, no? Jo crec que mai és pla perquè és una cosa que has d'acabar per consens fent una creació, que jo entenc que molta gent no s'ho creurà. Només diré una cosa, jo quan vaig començar amb la Fanny, que va ser la Fanny que em va convidar, cosa que mai li agrairé prou, però jo era la Fanny, que era la de plàstica, que això sempre es fa. Ella és la de plàstica, ella és la que en sabia, i jo era la de música, sí, bé. Però, per exemple, des d'allà fins al quart any que va ser aquest, doncs, clar, és tot un procés que vas veient cada cas, com resols i com t'arrisques, però jo no conec casos de que t'arrisques i perds. Deu haver algun que jo no el conegui, però tot el, o sigui, quan arribem a la filmoteca final, com deia la Ona, doncs, clar, tens pel·lícules que t'agraden més que unes altres, però tothom ha pogut arribar. I tothom ha pogut arribar gestionant la diferència, perquè si no la gestiones, aquests que deia la Mariona, que no tenen tanta passió o tant desig o s'enganxen tan ràpid a la professora, no trobarien el lloc. I perquè trobin el lloc, pues, així és com nosaltres ho fem. Fins ara. A mi m'agradaria comentar una cosa d'això de que potser ens vam com entrebancar més en unes decisions o no vam saber com gestionar bé a què donar importància. Per exemple, bueno, ja ho hem dit, el nom de la protagonista és un exemple, el color de la jaqueta és un altre, o si era un noi o una noia és un altre. Però després arribàvem potser a... Jo què sé, quan vam arribar a la platja trobàvem que es podien fer alguns plans allà
o nous o totalment diferents del que tenien pensats i s'introduïen, quan per mi és una cosa que ara la veig molt més significativa que no que es digués Àlex o que es digués Alexandra, saps? I és això que potser no hem saber com veure a què donar importància, però al final ha sortit així. I jo crec que és també pel procés aquest de grup. Tu quan comences ho veus tot molt més diferent, en canvi si tu dius ei, si fem el pla d'aquesta manera o i si posem per exemple, el de la lluna, el dels núvols que talla la lluna, això és totalment improvisat. Bueno, improvisat, va sorgir i es va gravar, però és això, que... Bueno, què és això? Que... Teníem... Anaves a dir alguna cosa? Sí. Seguint o sigui, fent un petit incís amb això del patiment aquest que es produeix quan fas cinema, en certa manera, vam tenir l'oportunitat d'establir diàleg amb Guérin i va ser molt interessant perquè ens va dir, bueno, és una frase que a mi se m'ha quedat i li he anat donant voltes, ens va dir que fer cinema és saber renunciar i crec que és una afirmació molt, molt certa perquè ja només saber renunciar a aquelles coses que t'agraden sinó també saber renunciar a una cosa que tu, a una opinió teva i pensar més en el col·lectiu, pensar en els altres. I bueno, crec que part d'aquest patiment és això, el saber renunciar i és quelcom molt, molt, molt enriquidor. O sigui, és un patiment positiu, en certa manera. Teníem com diverses qüestions més, però com tot el dia no hem aconseguit tenir l'espai també perquè des del públic... Potser poguéssiu plantejar preguntes, comentaris, si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar, preguntar. Jo volia fer més unes... transmitiros una preocupació, unos porqués. A lo mejor esto abriría un debate para otro año, probablemente. Pero, bueno, antes de todo haré dos observaciones a lo largo del día de hoy. A mí me ha parecido muy importante y muy necesario lo que ha dicho Alain Bargalá sobre ese periodo de hasta los 25 años para absorber y todo aquello que nos impacta, eso es muy importante. Y luego he oído, y me parece, me ha alegrado mucho que habéis tenido como profesora a Guérin. Guérin ha dicho infinidad de veces la importancia de ver el cine en pantalla grande. Ahí es donde se revela la película. Y digo esto porque a mí mi mayor preocupación es que habláis del cine de autor con un entusiasmo que yo celebro, pero pensar que el cine de autor es un cine muy minoritario, es decir, no hay espectadores. ¿Por qué no hay espectadores? Entonces, yo diría que uno de los espacios más importantes y la suerte que tenemos de vivir en una ciudad como Barcelona, que tiene filmoteca. O sea, para mí es el espacio para formaros más importante, ya no solo como cineastas, sino como personas, ¿no? O sea, me parece un lugar que en el que a mí me extraña porque cuando yo... Soy un gran asiduo a la filmoteca, cuando puedo voy, pero casi me extraña que no veo gente de vuestra edad. Honestamente, rara vez la veo. O sea, veo mucha gente mayor, lógicamente son jubilados que tienen muchísimo tiempo, y puedo ver gente más o menos de mi edad, un poquito más joven, pero de vuestra edad rara vez veo, ¿no? Entonces me refiero a que es importante, si reivindicamos un cine de autor, que es un cine... no rentable en el sentido a nivel monetario, ¿no? Es decir, no hacen una taquilla como para... O sea, los mismos productores lo dicen, es que no son películas que no son rentables. Entonces, yo creo el por qué no hay espectadores. Y yo creo que vuestra generación corre un gran peligro. Yo no sé si esto lo habéis observado. Es, por ejemplo, ¿sabéis que la industria del videojuego recauda más dinero que la del cine? O sea, es decir, ¿sabes cuánta gente de vuestra edad se engancha a los... pero horas y horas, o la televisión... ¿Habéis observado, habéis analizado los programas de televisión? Mucha gente, a lo mejor vuestros padres son adictos a Tu cara me suena o chorradas de estas, que acaban a las 2 de la mañana. O sea, entonces hay gente que, pues por eso, porque estáis cenando y os quedáis enganchados a esos programas, no digo vosotros, digo gente de vuestra edad. Entonces yo creo que hay una serie de factores de esto que pues está haciendo esto, ¿no? Que digamos la gente no tenga inquietudes, no tenga estímulos, pues eso, para leer un libro, para ver una película de autor o una película en versión original. O sea, hay muchas ciudades en España que no tienen cines en versión original, por ejemplo, ¿no? O no tienen ni cines. Entonces yo creo que estaría bien algún día hacer un debate sobre el cine de autor y el por qué no conecta con el público y qué le falta al público para que conecte, ¿no?
Gràcies. Bueno, no sé exactament una pregunta, si hi ha alguna cosa que... ¿Tú vols dir alguna cosa, Laia? Sí. Eso que decías sobre los videojuegos, yo creo que el hecho es que el videojuego es como algo vivencial, en cierta manera, te vende una experiencia, ¿no? Entonces, nuevamente, el cine está planteado a nivel comercial como algo que tú miras para no hacer nada. Entonces, creo que hay muchos jóvenes que no conocen el hecho de que hay un cine que te incluye como experiencia. Es como comentaba Julia, es un cine que no te lo dan en... Es que no sé cómo has dicho mastagata, nunca está ya masticado. O sea, no es un cine que sea fácil, es un cine en que tú te tienes que implicar como espectador y creo que esto es algo que no conoce la gente. Y sobre todo que es algo que no está, no nos han habituado a ver. Entonces creo que pasa por esto. Y labores como la de Cinema en Curso son las que permiten que ahora, pues, nosotras que somos jóvenes... Bueno, he dicho nosotras, aquí hay un gran grupo de gente. O sea, un público más joven se decida acceder a proyecciones como hemos hecho algunas veces nosotras y eso. Jo també, añadir que per a mi com a professora també una de les grans aportacions del projecte és que és perdurable, no? O sigui, aquelles ara van soles al cine, no van perquè van conmigo. No, elles van soles i entonces me manden fotos perquè saben que me hace mucha ilusión, no? Quan van a una exposició, dicen, Fanny, hemos anat a veure l'exposició d'art i cinema i se hacen una foto per a mi satisfacció, però que ara elles són... O sigui, que el projecte les ha perdurado i les ha ensenyat, les ha permitido conocer ese cine. No lo conocen, este cine. No se conoce. Y ahora lo conoce pues un grupo de primero de bachillerato del Brogi, del Monturiol, pero no es mayoritario el proyecto, ni en Barcelona ni en el resto de España. Tampoco se apuesta por el proyecto, ¿no?, desde la administración. Entonces, no sé, o sea que no es toda la responsabilidad de los alumnos, ¿no? Pienso que la responsabilidad es social, es un poco... También es responsabilidad del docente, ¿no? Pero también estoy un poco de acuerdo con Eulalia, que ha dicho que... no está al alcance de todos porque la poesía tampoco lo está, ¿no? No a todo el mundo le gusta la poesía y por lo tanto no todo el mundo puede hacer cine en curso porque en algún momento te tiene que llegar, ¿no? Tienes que sentir que esto vale la pena, ¿no? Que esto lo voy a hacer por mis alumnos porque no puede pasar que mis alumnos de un bachillerato artístico en Barcelona no pasen por este proyecto. Entonces, pero te tiene que tocar a ti, ¿no? Y si no, yo creo que el proyecto no sirve. No es un proyecto exportable así como vamos a ver una película, ¿no? Como un churro exactamente, ¿no? No es un entretenimiento, es un proyecto que te tienes que implicar porque te toca. Entonces esto yo creo que ellas me lo han transmitido a mí también, ¿no? Cuando ellas dicen, pero este cine, ¿dónde estaba, Fanny? Yo no lo había visto nunca. Ella misma dijo en la filmoteca, en una proyección, a partir de hoy soy fan de Cavalier, ¿no? Claro. Gente dijo, ¿esta? ¿Cuántos años tiene esta chica, Cavalier? Por lo tanto, yo creo que la responsabilidad de que no se conozca y de que las salas no sean así no es solo ni del sistema educativo, sino es un poco de las administraciones, ¿no? Que nos ponen... Pero es que la cosa es que, bueno, ya lo han repetido ellas dos, no se ha dado la oportunidad. A mí que me la han dado, pues sí que puedo verlo, sí que me atrae mucho irme 4 horas a la filmoteca. En cambio, a una persona que no ha tenido esa oportunidad, directamente ya lo descarta porque no lo conoce. Por ejemplo, fuimos ayer ella, yo y 2 amigos más al cine. Ellos salieron dijeron, no nos ha gustado nada la película, me ha aburrido, me quería ir. Nosotras dos no fue la mejor película del mundo, pero supimos ver algo que ellos a lo mejor no. Nos llamó mucho la atención el color que tenía la película, algunos planos que hacían, y yo, el argumento, es que me era muy indiferente, pero había un plano y decía, wow, y le hacía así, decía, ¿sabes? Y los otros dos decían, ¿pero qué hacéis? Y yo le decía, fíjate en cómo... Lo que hay detrás, lo que hay delante, y mira cómo lo mezclan, y todo el rato es el mismo color, la gama, y él me dijo, tú estás loca, me dijo eso, y yo, pero a ver, o sea, que yo tampoco voy mucho más allá, pero si no se da la oportunidad, tampoco se puede, no se puede hacer. Y también hablar sobre lo de
ay, la perduración que tiene, bueno, cómo perdura el proyecto. Yo esto lo hice hace 2 años y estoy aquí sentada explicando lo que hice hace 2 años. Imagínate, o sea, es algo que va más allá del tiempo. Tú, bueno, volviendo a lo de, bueno, toda la educación y todo esto, tú cuando haces una asignatura, se acaba ahí, haces un examen, te da la nota, pum, ya estás. Aquí no, aquí es algo que a mí, pues, seguramente me va a quedar para siempre, el recuerdo, y más allá del recuerdo es un nuevo gusto, un nuevo qué, ¿sabes? Y es eso. Es que si no se da l'oportunitat, no se puede. I per tancar amb aquesta qüestió, que evidentment donaria per molt més, hi haurà una última intervenció del Pep Garrido, després deixarem un últim... Estem una mica en compte enrere. Aleshores, si pot ser... Muy rápido. En la hipótesis del cine, quan Bergalà parla del encuentro con el cine, habla de un encuentro que no es para nada plácido, es extraño, es violento, a menudo genera rechazo. Es un pasaje muy bonito de ese libro y esto sucede en Cine en Curso. Digo, porque esto es la dimensión militante del proyecto. Digamos que el miedo siempre es un miedo adulto a poner las cosas fáciles y a no enfrentarse con primeros rechazos, con primeras violencias, con no llegar al alumno y entonces... Creo que la responsabilidad, por supuesto, digamos, nosotros asumimos desde Cine en Curso esta dimensión política del proyecto, que es crear un público y, digamos, preservar y amar una tradición, pero digamos que en la medida de lo posible es algo que hay que transmitirle a todos los adultos implicados en procesos educativos, ¿no? Que nos quitemos de encima los miedos y que afrontemos, digamos, estos primeros rechazos que tienen los primeros contactos con el arte verdadero o con el gran arte, ¿no? No solo esto. Hi ha una darrera intervenció, si pot ser superbreu, porfa. Gràcies. Hola. Yo me hubiera encantado muchísimo tener Cinema en Curs cuando iba al colegio. Pero yo creo que el principal problema, que el sistema educativo yo lo rechazo totalmente, habría que cambiarlo entero, y hasta la mayoría de profesores que se buscaran otro trabajo. Sinceramente, yo veo que el sistema educativo falla muchísimo. Porque yo, por ejemplo, hasta los 16, 17 años, no encontré una profesora que realmente su asignatura era cultural completamente. Nos llevó al teatro, nos llevó a recitales, hacía catalán, nos llevó al teatro, a recitales de poesía, nos ponía películas enteras, teníamos que hacer debates en clases, poner nuestra opinión, y eso los demás profesores no lo hacían. O sea, porque no lo hacían, no le apetecía, porque seguían lo que tenían que hacer y se iban a su casa y ya está. Pero yo creo que el cine desde los 4 años en el colegio. Y así cuando tú llegases a la adolescencia sabrías perfectamente quién es Truffaut, quién es Ackerman y quién es todo el mundo. Y creo que es un cine de autor compatible con el cine comercial. Hay cine comercial válido, malo, cine de autor válido y malo. Pero desde los 4 años, yo he tenido clases con chavales de 4 años, de 5, de 6... Les pones los 400 golpes o Antoine Colette, le pones en versión original subtitulada y no te preguntan por qué hay que leerla ni nada. José, ¿puedes parar un momento? Que no he podido leer el último trozo. Pero no tienen prejuicios de ningún tipo. Es cuando tienes 14 o 15 años que rechazas completamente. Porque desde los 4 años no has empezado. Cuando eres totalmente inocente, cuando cualquier imagen te sorprende. Y si viene un docente, aún más. Buena tarde aquí. Sí. Bueno, la meva pregunta no sé si era més cap a vosaltres o cap a l'Àlex Navarro, bueno, era una mica general. Tinc molta curiositat a l'hora de pensar en quin moment les inscripcions aquestes que hi ha per entrar a fer cinema en curs o altres projectes que teniu, com ho plantegeu per convèncer l'institut? Perquè clar, jo ara penso, ostres, el meu institut és d'aquí de Barcelona, el Clot, es fa batxillerat artístic. Però clar, penso en que el director de l'institut es posarà les mans al cap i començarà a dir, ostres, ara hauran de fer, no sé, coneixent una mica, hauran de fer potser hores extres, s'ha de muntar tota una infraestructura, hem de buscar un espai especial que sigui la sala de cinema on es facin, vull dir que és una feina plus... Llavors m'inquieta molt aquesta voluntat d'una mica de producció, de motivació o de passió que dèieu, de contagi, per motivar perquè l'institut no ho vegi com una feina engorrosa, sinó que ho vegi com una cosa positiva que ajudarà els alumnes, com dèieu, a un estudi més interdisciplinari, més enriquidor.
Potser puc contestar jo la part de la inscripció i potser després alguna professora de secundària la part de com convenceu els directors. Pel que fa a la inscripció, Cinema en Curs cada any obrim una convocatòria que és pública, és oberta, i aleshores les escoles i instituts de titularitat pública de Catalunya es poden presentar aquesta convocatòria. Hi ha una sèrie de requeriments d'organització, justament, no? D'organització horària, de flexibilitat, d'implicació de docents, però és justament el propi centre educatiu el que proposa la manera d'organitzar el projecte. És a dir, que a partir d'aquests requeriments, cada, en aquest cas institut, proposa quins seran els docents implicats, en quines matèries s'organitzarà, amb quin grup es treballarà, quins seran els horaris. Llavors, sí que és important també en aquest sentit, i ho apuntaven abans, ara no recordo qui ho deia, no? Que el projecte arriba a un centre amb la voluntat de quedar-s'hi, de ser un factor transformador i no pas, diguem, una experiència puntual d'un any, i per tant sí que amb la intenció, diguem, de continuar al llarg dels anys i anar ampliant l'abast del projecte al centre. Implica canviar moltes coses. El Pep parlava de les crisis, part també de Cinema en Curs, i és una part intrínseca, diguem, que no només assumim, sinó que no hi renunciem, és generar també fricció. És evident que és un projecte que genera fricció amb el sistema i forma part del projecte, ser aquest element, a vegades també detonador de dificultats. Però sí que és important pensar que és el propi centre el que organitza el projecte en funció tant de les seves necessitats com dels seus objectius, com també de les seves possibilitats. Aquesta seria la part inscripció i la part interna dels centres. A veure, això és el marc, és marc correctíssim, verdaderíssim. Jo crec que el centre ha d'estar implicat obligatòriament d'alguna manera, però jo crec que per estirar el fil fa falta el desig d'algun professor o una professora que això ho vulgui fer. I a partir d'aquí, veure en quin centre està, si pot treballar amb algun altre professor o professora i si pot implicar els mínims, no dic els màxims, per suposat, ara dic els mínims, interpretant que no és fàcil, no? I jo diria, si algú, algun professor o alguna professora té un desig d'entrar en aquest terreny, jo li aconsello que entri en contacte amb elles, perquè és una experiència que te toca i que te transforma, com altres en educació, però aquesta no tens, o sigui, no te salves, o sigui, perquè si no, no la pots fer. I, clar, tenir la realitat de que si tu tens un centre, tu o qualsevol, que no volen ni sentir-ne parlar, doncs no es podrà fer el projecte. Però jo diria que hi ha un terreny intermig entre que hi hagi algú amb desig i que hi sigui un centre que pugui tenir, fer com a mínim de paraigües als mínims imprescindibles que s'haurien de parlar. Però t'ho dic també, i no parlo de tu, sinó en general, jo crec que en alguns centres això no s'hagués fet si no hagués hagut... Clar, jo voldria tot com a l'Ordils, que és tot el centre. Clar, estupendo, però això no és tan fàcil, no? Aleshores, en més d'un centre, això s'ha fet pel desig d'un, o de dos, o de tres. Clar, i jo en aquest sentit llamo com elles també, no? O sigui, el deseo és el que lo estira tot al final. Sí que és important això que diu la Isabel del recorregut, no? De que a vegades comença un grup de dos, tres professors i és a partir de veure què passa que aquest equip es va fent gran, no? Que el centre també ho entén millor. O sigui que sí que no cal aspirar a tot des del principi, no? Aspirem a tot, però ens donem un temps. Moltes gràcies. Agraïm. Moltes gràcies.